Bon dia. Ara m'estan aquí acabant de rentar el cotxe. Feia por ja, semblava que estava a punt de caminar sol. Estava molt brut. I sempre que vinc a un tren de rentats d'aquests, me'n recordo un assumpte que vaig tenir d'un client meu que va entrar en un rentat de cotxes d'aquí dalt, d'allà de Ribalbola. Ja el coneixereu, és allà on treballen aquells nanos amb discapacitats. I la va liar el tio. Va entrar amb el cotxe i no sé com s'ho va muntar, però va acabar aixafant la màquina. Llavors, hòstia, el tema era molt complicat, ja li vaig dir que era molt difícil de guanyar perquè aquestes màquines no fallen, però vam fer un gran judici. Vaig anar allà a fer fotos, vaig merdar-ho bastant, el judici em va anar de puta mare, va venir l'encarregat de la màquina i anava amb la marca de la màquina. I és clar, què havia de dir aquell home? Doncs que la màquina funcionava perfecta i el vaig apretar molt i al final va dir que, bueno, que al final les màquines també fallaven. I, hòstia, vaig sortir molt satisfet del judici pensant, hòstia, hem demostrat que realment va ser la màquina que va fallar i vaig agafar el cotxe i no pas el cotxe que va avançar. És a dir, no va ser el meu client que va posar a primera i va tirar endavant, per error, sinó que va ser la màquina que vaig agafar el cotxe i també es va trencar la màquina. Llavors, hòstia, va ser un judici collonut, però em va cascar el jutge, vaig perdre. Llavors, això sempre em fa pensar que a vegades, per molt bona feina que facis, el jutge no és tonto i en aquest cas era evident que el client es va emportar la màquina per davant i per molt bon judici i per les proves que vam aportar, el jutge va aplicar la justícia material i ens va cascar. Salut.